Intenteu no parlar, Jordi. I alguns que van provant a poquet, amb un color i després amb l'altre. Hi ha algunes i alguns que ho esteu fent petitet, d'altres que són més aventureres i més aventurers i van omplint més espai. Què passa, Línia? Un moment, sisplau. És que m'estic ofegant. Pares, intenta no mirar, que és la gràcia, vale? Un moment, sisplau. Soc jo, Soc jo, Carla, estic aquí. Uau! Hi ha gent que pot escriure amb els ulls tancats. I ho fan perfecte. Vale. Vinga, Roger, què vols dir? Vale, jo, o sigui, fent aquest treball, jo no m'he pogut inspirar gaire perquè com que estava tancant els ulls, doncs és com que em venia el que sigui. I jo pensava que teníem com molt d'espai. Tenia molt d'espai, perquè això d'estar tancats tanta estona no ho he fet mai. Llavors, doncs, pensava que teníem més espai i en canvi després he vist que tot estava com igual, apretat, tot el mateix. I ja està. Molt bé. T'ha fet sentir... Has estat més nerviós, intranquil... Bueno, tranquil tampoc, però una mica sí que estava tranquil. Perquè total, perquè et sortís el que et vinguessi al cap. Llavors una mica tranquil sí, però l'altre estava una mica nerviós per després el que havia Que fet. t'havia de sortir, Sí. El que he fet sol ha sigut una caseta mini. I tot el rato no sabia que estava escrivint, però es creia el meu nom i també sense saber que havia escrit el nom de l'Arri. Vinga, qui més? Jordi, què vols dir? Que jo pensava que ho tenia molt raro Sí. i va sortir tan raro, però perquè, o sigui, em va sortir quan he obrit els ulls, jo no ho esperava així. I també vaig agafar els colors que tenia, vaig fer així i vaig veure que al final només van ser dos colors. Inspirat en la natura, però he intentat com fer un arbre com amb les fulles que són com espirals i unes muntanyes i després allà he estat escrivint el meu nom moltes vegades. I la sensació que està quan estàvem els ulls tapats, doncs era com si estigués com en una sala tota fosca, sense ningú. I per mi ha sigut com molt diferent. Molt diferent, Com t'ha fet sentir? Estaves més intranquil·la, potser? O estaves igual? T'has mogut diferent, potser? Una mica com més tranquil·la, Ah, sí? perquè no tenia que dibuixar res en punt. Ah,
mira, veus? Mira, és interessant això. Mira, jo i l'Auril Garcia estem aquí pintant, però ens hem canviat de color. Jo havia agafat uns i després he agafat aquí i eren els de l'Auril Garcia i he agafat el lila i he pintat. Ja està. Ja està? Val, qui més vol parlar? Jo, Vinga, Maisa, digues. que jo volia fer com si els colors estiguessin jugant, que com si fos un parc, que anaven jugant entre ells. I he volgut fer com els colors de l'arbre de Sant Martí jugant. Com si aquests sigués el parc i anessin com el Tibidabo. Com el tobogan del Tibidabo i estiren-se. Gràcies perquè aquest, no sé, i m'agrada perquè he fet com, no sé, com una flor. I m'agrada molt perquè, no sap, jo quan he escoltat la música m'ha donat per escriure coses i m'agrada. i el que estava fet i el que volia fer. I quan has obert els ulls, què? Pensava que havia fet una cosa molt rara, però havia fet una cosa més rara que el que passava. Imagina't tu, el doble, no?, d'estrany. O el triple. I l'Avril Garcia? Doncs que a mi pintar amb els ulls tancats m'ha relaxat. T'ha relaxat? Mira, algo semblant a la vinyet. I doncs, com has dit, que podríem, si volíem, podíem agafar la mà d'altra i pintar, doncs jo l'he canviat la cera d'Adrià Sí. i li he fet així pintar i després ell m'ha agafat la mà i m'ha fet pintar. I què tal això? Bé, Que t'hagin agafat la mà? bé. Sí? I tu, Adrià? Bueno, bé. Sí? No esperava que m'agafessin la Ja, mà, ja. estaria pintant Sí. i després de cop... Tu mateixa. Bueno, Vinga, Aina. Jo he fet aquests punts, però jo volia fer com un remolí de punts, però no m'ha sortit perquè m'ha sortit, no sé què és això, però m'ha sortit com punts de colors. I jo volia fer punts de colors fent un remolí o alguna cosa així. Val. Carla? Digues. Jo volia fer com... Bueno, volia fer alguna diferent al que m'ha sortit. No sé igual sé què m'ha sortit, però bueno, ha sigut molt rar. És a dir, tenia una imatge en el cap Sí, i ara quan ho heu vist, oi? sí. Jo he vist i tampoc sé el que fer. Que jo Molt bé. tenia una cosa que fer i la tenia al cap, havia dit, faré això, però no m'esperava que diguessin lo dels ulls i he començat a fer la cosa que tenia al cap i després he dit, bueno, faig un triangle aquí i he començat a fer guixots i no sé el que fer. Bueno, I després he posat el meu nom i m'he inspirat a fer els noms dels meus companys. a veure què passa, oi? I llavors, pues, és que he obert els ulls i he vist una cosa molt rara. Però era molt guapa i m'agradava molt. La flor aquesta que has fet tu.